surt una erupció sobtada a la pell i no sabem, els metges, els dermatòlegs no saben què li passa, li fan 1000 proves d'al·lèrgia i al final, després de molt mirar, al cap d'un any, el diagnostiquen de dermatitis herpetiforme. I aquesta dermatitis només la poden tenir els celíacs. Per tant, ja es van desenvolupar tota la resta de proves per fer la confirmació del diagnòstic i efectivament era celíac. I, per ende, a la resta de la família ens vam haver de fer les proves com a familiars de primer grau i mira, vaig sortir jo. Però jo no havia tingut mai cap símptoma, no m'ho vaig esperar per res. O sigui, una adulta asimptomàtica, vas tenir la mala sort de que, bona sort que t'ho trobin, però mala sort de tenir la malaltia, no? Sí, però en definitiva és bona sort, perquè si no arriba a ser per ell, a mi no em diagnostiquen. Clar, i pot tenir altres conseqüències, no? Hagués passat. 00 gluten, el podcast sense gluten. Benvinguts a 00 Gluten. Avui estem amb Helena del blog Cap Blat amb Blat. Hola, Helena, com estàs? Hola, bona tarda, Quico. Molt bé, i tu? Hola, tu estàs a Barcelona, no? Sí. Bueno, ara estic a la casa de vacances, però sí soc de Barcelona. Perfecte. I et pots presentar? Quina edat tens? A què et dediques? Doncs, mira, jo soc mestressa de casa. Tinc 51 anys i tinc 2 fills, i un d'ells també és celíac, com jo. Quina edat tenen els teus fills? Ara tenen 23 i 19. Ja són grans. Ja 2 anys de celiaquia i de coneixements, no? Sí, ja portem 3 anyets amb el diagnòstic. Més de 3 anyets. Més de 3 anys, jo 3 anys i el meu fill una mica més. O sigui, els van diagnosticar prou grans, idò. Sí, a mi amb 48. I el teu fill o filla? El petit el van diagnosticar en 14. En 14 anys. En 14 anys. Mos pots explicar un poc com va arribar al diagnòstic del teu fill? Què va passar? Que tenia mal de panxa? No. Va venir un dia de l'escola, però així d'un dia de cop i volta, sense més ni més, amb una erupció als braços, aquí als avantbraços, i li picava moltíssim. De fet, pensàvem que havia tocat alguna planta o alguna cosa, que li havia fet reacció. Però allò es repetia sovint i aleshores vam anar al dermatòleg i així, i li van fer un munt de proves d'al·lèrgia, però no trobaven el que era. Fins que al final van decidir fer una biòpsia de pell. I amb aquesta biòpsia de pell sí que es va veure que era la dermatitis herpetiforme, que de fet és una dermatitis que només poden patir les persones que són celíaques. No vol dir que tots els celíacs la tinguin, sinó que qui té la dermatitis herpetiforme és que és celíac. I així vam confirmar totes les proves i tot, de celiaquia amb metges digestòlegs i tal. I vau començar a fer la dieta ja immediatament amb ell, supos, no? Sí. A més, fixa't, ens va agafar 2 setmanes abans de marxar de vacances. I marxàvem en 15 dies. O sigui, en 15 dies teníem que saber més o menys com anava tot per poder marxar amb certa tranquil·litat, perquè, esclar, nosaltres som de Barcelona, vulguis que no és una ciutat gran i tens abast moltes coses, però, clar, anàvem a un poble de la costa i no sabíem ben bé què trobaríem allà. Per poder, quins recursos tindríem per poder, de tema alimentari i tal, per poder-nos-ho combinar. I davant del dubte el que vam fer va ser carregar una maleta plena de coses, productes específics sense gluten per ell i ens vam vindre amb el llibre de l'associació i la maleta plena de menjar per ell per si de cas. Us vau associar molt ràpid, idò. Va ser... Molt ràpid. Us vau associar? Molt ràpid. Saps què passa? Que tu quan surts del... Això ho he sentit jo moltíssimes vegades a moltes persones celíaques que surten del diagnòstic del metge només amb la informació de mira, ets celíac i tu no pots menjar gluten ja de per vida, no? I tens que fer una dieta estricta. Però què és el que té gluten? Com he de manipular la cuina? Tot això no t'ho diu el metge. Llavors, la font fidedigna és l'Associació de Celíacs i realment ha sigut on hem trobat l'ajuda que hem necessitat sempre, fins i tot avui dia, tot i controlant ja el tema. Molt bé. I després m'expliques també que
vau fer proves a tota la família i vas sortir tu també com a celíaca. Sí, perquè, esclar, al trobar un membre de la família celíac, els parents de primer grau s'han de fer les proves per protocol, perquè té un component genètic. Aleshores, com que tens una càrrega genètica, és millor mirar-ho. I jo no em pensava per res que ho fora jo, vaig sortir jo l'única. Sí, s'ho va mirar el meu marit, el meu fill gran també, i ells no tenen la genètica, ni tan sols, o sigui que ells estan bé. Però sí, vaig sortir jo. I tu vas fer antes de vacances o després que t'ho van fer? A mi em van tardar 6 mesos més en fer-me les proves. Sí, perquè jo em vaig volcar de seguida amb el que era el nano. El recent diagnòstic has de prendre tot tan de pressa, perquè a més ell patia les picors. Vull dir que la dermatitis herpetiforme, per qui no ho sàpiga, genera unes picors horroroses i que de fet no et deixa ni dormir, ni descansar, ni res. Llavors era tal l'afant de poder-ho solucionar tot que vaig postergar el que eren les proves mèdiques nostres passades les vacances i em vaig dedicar totalment a ell. I una vegada ja va començar la dieta, va tardar molt en tenir bé la pell? Mira, va tardar pràcticament uns 6 mesos, però és que el van ajudar amb la Dapsona. Amb ell el van medicar amb Dapsona, el dermatòleg, perquè de fet tenia tantíssimes picors i tants brots que era bastant inhumà deixar-lo així i deixar que la dieta sense gluten fes el seu efecte de per si, perquè té la seva tardança. No és d'un dia per un altre que fa aquest efecte. I aleshores amb el dermatòleg sí que li va receptar la Dapsona i li va anar superbé. A la primera setmana ja va començar a notar una millora brutal i fent totes les analítiques serològiques i tot que correspon, perquè Dapsona no es pot donar així com així sense fer un seguiment serològic. Molt bé. I bé, vos vau d'adaptar a cuinar sense gluten a casa vostra. Tu ja cuinaves molt? Eres bona cuinera antes? Sí, sempre he cuinat molt. El que passa que, esclar, tu quan portes tants anys cuinant, hi ha coses que tu les fas de forma mecànica. No hi penses, et surten soles, no? Vas pensant en una altra cosa i tu vas cuinant. Clar, en aquell moment allò es va acabar. Es va acabar perquè primer que teníem que mirar tots els ingredients, estar pendents del ser un celíac i dos després, amb dos que no ho són, teníem que fer menjars diferents. Aleshores, el no equivocar-te, el tenir sota control, no barrejar estris, les superfícies netes, control amb el saler, amb les espècies, tot això era tot un món. La veritat és que va ser una mica complicat. Em vaig haver de concentrar molt al principi, sí. I receptes i informació sobre com cuinar, com la vas trobar? Vas experimentar? Va ser fàcil. Vaig involucrar-me molt en xarxes socials i hi ha realment grups que ajuden moltíssim. I després bloggers que ara són companyes i que jo les vaig començar a seguir d'inici, que ja les coneixes de la xerrada que es va fer de l'associació, i algunes es dediquen més a cuina, les altres es dediquen més a altres coses, però ajuden moltíssim. Aquest tipus de persones que divulguen i això, la veritat és que és d'agrair perquè els que són principiants ens ajuda molt. Molt bé. I quan vas tardar en començar a fer el teu propi blog, Cap Plat en Blat? Cap Plat en Blat va néixer de la manera més tonta que es pot fer una cosa. Jo vaig començar a notar, ja passat el meu diagnòstic, o sigui, deurien passar uns 6 o 8 mesos aproximadament, i jo anava amb una llibreta, anava anotant que si receptes, que si productes que em semblaven interessants, restaurants on es podia menjar sense gluten amb garanties, etc. I jo anava anotant tot, fins que al final allí hi havia un cacau que allò no s'entenia per cap banda i dic, aquí hem de posar ordre. Però clar, amb la previsió que el meu nano el van agafar plena adolescència, el tema del diagnòstic, i ell ja començava a sortir fora amb els amics, que si ara puc anar a menjar això, que si ara me'n vaig a menjar allò. I jo dic, mira, això ho hem de tindre en algun format que sigui accessible tant per tu com per mi i que sempre ho tinguem a mà, tant a dins de casa com fora de casa. I vaig dir, mira, un blog, que això total està a internet, i tant si estem junts com si no, tots dos ho podem consultar. I d'aquí va néixer la idea de fer-ho. I tu ja sabies fer blogs? Ja sabies prou informàtica? No. Aviam, jo vaig estudiar informàtica en el seu dia, però esclar, tenen en compte que a la meva edat el que jo podia saber d'informàtica va quedar totalment desfasat. O sigui que, tot i tenir la titulació i tot el que tu vulguis, no és uns estudis que ara per ara m'hagin servit perquè les coses han canviat moltíssim, no?
Però tot és posar-s'hi. Si jo ho he pogut fer, tothom pot fer-ho. Mira, jo vaig estudiar informàtica a Barcelona als finals dels 80, o sigui que igual van coincidir a qualque puesto, no sé. Igual, vés a saber. Sí. Vale, doncs molt bé. I en el teu blog, en quins tipus d'entrades vas començar? T'agrada escriure també? T'agrada redactar? Perquè és molt important tot això. Sí. Vaig començar bàsicament amb el tema de receptes, perquè les adaptava totes les receptes. Clar, portàvem tants anys cuinant a casa, doncs que vam pensar que el millor és adaptar les receptes a les que ja estem acostumats, no? A banda d'incloure'n de noves, però sempre poder-les adaptar. I aleshores vaig començar amb el tema de les receptes, sobretot. Però sí que és veritat que quan ens agrada molt sortir a sopar o a dinar fora, em vaig dedicar molt també al tema dels restaurants, de buscar restaurants i així. I la veritat és que és el que em porta més temps de tot, més que les receptes. El tema dels restaurants. I restaurants, els poses tots certificats o n'hi ha que no són certificats que també els recomanes? Tinc el mapa dels establiments certificats de l'associació, previ al seu permís, que vaig demanar-los per poder-lo posar a la meva web, i després tinc un altre mapa i un altre llistat de restaurants que no són certificats, però que per la manera que fan i manipulen i tot, doncs en tenen coneixement. I que alguns d'ells després s'han acreditat a posteriori. Bueno, també és una manera també d'empènyer que s'acrediti. Molt bé, i a Barcelona tenim molta sort perquè teniu moltíssims restaurants certificats i no certificats. Sí, la veritat. Sí, la veritat és que sí. Per altres bandes de Catalunya és igual de bo o hi ha més problemes? No, tenim molts municipis a Catalunya que no hi ha absolutament res. I municipis grans, municipis, vull dir que no són pobles de pocs habitants, sinó que hi ha municipis realment grans que hi ha poquíssima cosa. I amb això hem de treballar molt encara per conscienciar el món de la restauració, que no és tan complicat, una vegada tens les pautes per poder-ho fer, i animar-los i que ho facin, perquè les persones que ho fan al final acaben donant servei tant a persones celíaques com a les que no ho són. Clar. Llavors també és... Quan nosaltres anàvem a un restaurant, anàvem amb familiars, amb amics, igual per un o dos celíacs no tenen una taula de 20 o de 30. Exactament. És que és el celíac el que arrossega tot el seu grup o la seva família. Sí. És així. I la gent d'aquests pobles que no tenen restaurants, què han de fer? Han de sortir, viatjar per anar a dinar o sopar fora? Ha de ser horrorós. Jo imagino que sí, que és un problema realment greu, És un problema realment greu. Perquè, si no, clar, també et trobes que hauràs de demanar, no? Imagino que jo, si em trobés en la situació de viure en un poble on no hi ha tants recursos o un municipi on no hi ha tants recursos, imagino que has d'anar prèviament i parlar amb el restaurador i dir-li, mira, tinc aquest problema, sisplau, fes-m'ho això a banda, amb aquest protocol una mica tal, perquè és que si no em malalteixo. Formar-los un poc i fer coses senzilles al principi, no? I que puguin... Perquè a nivell social, clar, tu imagina que vius a una ciutat que no hi ha cap lloc on anar a menjar sense gluten. A nivell social, com pots quedar amb qualcú per anar a dinar o sopar? És que quedes allà. És que limita. Clar, et limita moltíssim. Jo per això m'he volcat molt amb el tema dels restaurants. O sigui, en el tema de la cuina sí, perquè m'agrada molt la cuina i ens agrada molt menjar. Però en el tema dels restaurants m'he volcat molt en el sentit de que pensa que tot ho celebrem menjant. Sí. Els aniversaris, els Nadals, qualsevol trobada, sempre estem menjant. Després, per una altra banda, et pots trobar que tu vols celebrar alguna cosa o no, o és que senzillament per qüestions de feina et trobes que avui has de dinar en un lloc i demà has de dinar en un altre. O sigui, clar, també et pot passar que tu siguis una persona que viatja sovint i tinguis que adaptar-te allà en el municipi on vas a petar a haver de menjar. Llavors, intento que cada vegada el ventall sigui més ampli, no? Molt bé. I a nivell de cuina, quin dels teus plats que m'ho recomanes en el blog te sents més orgullosa? Quin m'ho recomanaries? Si hem de provar un. Quina recepta m'ho recomanaries? No sé, així una recepta estrella la veritat és que no tinc. M'agrada bastant la cuina senzilla, no m'agrada complicar-me molt l'existència. Trobo que sí que pots fer algun plat una miqueta més especial per alguna festa, però a mi m'agrada el bon producte. I el bon producte per mi, com millor el degustes és amb la mínima elaboració. Aleshores, nosaltres som molt bàsics de menjar els dies de cada dia, ens tendim molt a menjar coses a la planxa, sobretot el peix, la carn, tot això, mengem molt a la planxa. Sí que és veritat que tinc algunes cosetes més elaborades i ja
cosetes com per fer algun aperitiu pel Nadal, algunes coses així, però així dit de recepta estrella, no. Tiren bastant els dolços. A la gent li agrada bastant el que és la pastisseria. Això sí em dono compte que són els posts que més visualitzacions tenen, sí. I tu tens contacte amb els teus lectors? Te comenten coses? Te diuen, quan falta perquè posis cosa nova? Sí, hi ha un feedback bastant bo. De fet, jo sempre penso, fixa't tu, ningú vol ser celíac, no? Però jo crec que ha sigut una oportunitat per conèixer una mà de persones que són extraordinàries, no? Si no hagués sigut per la malaltia, doncs mira, no les hagués conegut, tot això que m'hagués perdut. Sí, jo penso igual que tu. Hi ha feedback, tant en seguidors com altres bloggers, hi ha molt bon ambient. Sí, no, has de treure sempre una part positiva a qualsevol cosa, encara que sigui negativa, i li trobes una part que és aprofitable i que sempre pots agrair en aquest moment. Sempre mirar endavant, sempre positius, això sí. Molt bé, i t'agrada viatjar? Sí. Limita, Limita molt, sí. Limita molt. Tens recomanacions de restaurants fora de Catalunya, fora d'Espanya? Sí. Mira, a dins d'Espanya tinc Madrid, tinc Alacant i tinc Astúries. Sobretot, Astúries es menja molt, molt bé, sense gluten. En tenen un coneixement molt ampli. A mi em va sobtar molt. Com Astúries tenen tant coneixement i potser a Madrid, dins de sent la capital, també hi ha coneixement, però és una mica com Barcelona, no? Que et pots trobar una miqueta de tot. Sí. I després, fora d'Espanya, sí que tinc Roma i tinc Londres, perquè, clar, al fer només aquests anys que estem diagnosticats, tots els viatges anteriors no teníem cap restricció i, per tant, ni em fixava on podíem anar o no. Clar, canvia molt. I a tu t'hagués agradat ser celíaca des d'antes i no haver de fer el canvi o així ja està bé? No, així ja està bé, que me quiten lo bailao. Exacte. Sí. Jo penso igual que tu. Ja hem provat molta cosa, mira, si ara ens hem d'aguantar, doncs mala sort, no? Pues sí, exactament. Tot això que hem disfrutat, no et sembla? Sí. I com ho du el teu fill? Com ho du ara? Ara quina edat té? Ara té 19. Ara té 19. I com ho du? Ho bé? Ja va ser l'adolescència, ja és més adult? Sí, de tota manera ho va portar molt bé, perquè sempre ha sigut un nano molt responsable i molt conseqüent. O sigui, sempre ha sigut de, mira, això és el que hi ha i hi ha coses molt més greus i tal. Nosaltres també ho vam enfocar sempre des d'un inici, des d'un punt de vista molt normal. Escolta, se substitueixen els aliments, tampoc passa res, no se'ns cau el món a sobre. I qualsevol problema que et va sorgir, doncs es va solucionant, perquè al final la vida és això, o sigui, et van venint coses i les vas passant i les vas solucionant. La veritat és que ha tingut sort per una qüestió molt bona i és que el seu entorn s'ha involucrat molt. O sigui, ha tingut molt bons amics que s'han adaptat molt bé i han anat a llocs on ell ha pogut menjar amb normalitat i no ha tingut de tindre certes restriccions ni res. El típic dels joves, que s'ajunten a algun lloc, compren una bossa de patates, doncs ja miren que siguin sense gluten perquè ell pugui menjar-les. I això és molt maco, perquè d'això també treus, veus, una cosa positiva, veus qui realment està al teu costat i qui no, però ha tingut sort, amb això, amb el seu entorn ha tingut molta sort. I ell també deu ser el primer lector del teu blog, no? Sí, clar, ell ara està sol, per exemple, a Barcelona amb el seu germà, que s'han quedat els dos allí, i quan volen fer una recepta, doncs tiren del blog. M'ho pregunten, però dic, no m'ho pregunteu, amb el que m'ha costat de fer-lo, escolta, utilitza'l. I ell no escriu? No té ganes de participar de forma més activa amb el blog? No, ell no. Saps què passa? Que a ell li agrada molt altres temes. Li agrada molt l'economia, que és el que està estudiant, i aleshores ell està a les seves històries, sí. Molt bé. A veure... I a nivell d'associació, has conegut les altres blogueres que he comentat antes? Les vas arribar a conèixer en persona o només per videoconferència? No, en persona. La primera vegada les vam conèixer a la seu de l'associació, al carrer Independència de Barcelona, que vam fer una trobada amb diversos bloggers i ens vam conèixer allí. Després ens vam tornar a trobar a la Fira de la Barcelona Gluten Free Hospitalet, el 19, va ser, l'any 2019, sí, l'any passat. I també va estar superbé perquè, clar,
intercanvies informació, et veuen elles, tu també les veus i així, però després parlar en persona veus que són persones extremadament meravelloses, no? Són unes companyes excel·lents, la veritat. Sí. He tingut molta... Està molt bé, està molt bé. T'has més acompanyada també, no? Sí, molt. Molt recolzada. Sí, i a nivell de xarxes socials, a part del blog, també te mous bastant? Sí, sobretot ara últimament més amb Instagram. Amb Instagram trobo que és una finestra que dona molta visibilitat i tot i que fa molt poquet que el tinc, fa només un any. Per tant, clar, no podem demanar que tingui molts seguidors, tinc poquets encara, però bueno, a poc a poc s'anirà fent, suposo. Sí. Jo ara he entrat en el teu Instagram i veig que hi ha aquí unes fotos de plats que fan molta gana. Que fan molta gana. Doncs ja saps, consulta la web, allí les tens totes. Sí, hauré d'anar provant de cuinar aquestes coses. Sí. El que passa que no tinc temps, però sí que m'agradaria molt formar-me més, Sí, clar, sempre se pot tirar cap endavant i millorar coses, no? Sempre. Alguna coseta faig, de formació, però sí m'agradaria prendre'm una miqueta més en sèrio el tema de la formació. M'hauré de fer mirar això. Molt bé, i les dificultats que poden tenir els celíacs, quines destacaries, les que tenim actualment? Mira, sobretot el tema de la vida social, fora de casa. Per lo que dèiem abans, no? Perquè tant a nivell familiar, que ho celebrem tot menjant, com a nivell feina, si t'has de moure o si has de viatjar. Jo sempre penso en aquestes persones que viatgen tan sovint o tanmateix una persona que és un tècnic que té que anar un dia aquí, l'altre dia allí, haver d'estar sempre amb aquesta limitació i sempre patint, perquè al final es tradueix en un patiment, perquè penses, sortiré bé del lloc aquest després d'haver dinat, em trobaré bé perquè és que t'arruïnen tota la tarda o tota la nit, vull dir que és que no és fàcil, no és allò que diguis, bueno, és que m'agafa una mica mal de panxa i ja està. No, primer és que cadascú ens afecta d'una forma diferent. I això també és el que hem d'entendre una mica, no? El teu fill, si menja gluten, li tornen les opcions a la pell directament, molt ràpid o...? Mira, depèn. L'última vegada que el van contaminar, justament amb una cadena d'aquestes de menjar ràpid d'hamburgueses, es veu que el pa no es diferencia de l'altre, visualment, em refereixo. O sigui, no és que un porti sèsam i l'altre no porti, i no es va donar compte i se'l va menjar. I va pensar, ostres, això està molt bo. Però bueno, clar, són unes hamburgueses molt petites, ja se l'havia menjat, saps? I el dia següent li va sortir l'erupció. Però no li va picar aquesta vegada, li va sortir només les bullofetes, però no li va picar, per sort. I després se li va anar... Li va durar molt de temps? No, un parell de dies. De seguida li va matar. Més suau que si menjava contínuament gluten, no? Sí, totalment. I l'anterior vegada que es va contaminar, aquella vegada li va agafar un mal de panxa. Diu, és que mai a la vida he tingut un mal de panxa així. I aquell dia, per això et dic que de vegades inclús la mateixa persona, quan es contamina, té diferents símptomes. No sempre és el mateix. Llavors pot variar. Inclús pot passar que una persona no tingui cap símptoma però que s'hagi fet una intoxicació. Efectivament, que això és el més perillós. Sí. A tu t'ha passat? Tu ara tens qualque símptoma si menges gluten? Que jo sàpiga, només m'he contaminat una vegada perquè em van fregir unes patates amb un oli que no estava en condicions. I sí, vaig tindre un mal de panxa, però també com mai a la vida. Aquell dia vaig entendre el meu fill quan m'ho va explicar, sí. Sí, però per una altra banda, antes de que te trobessin que eres celíaca, no tenies mai mal de panxa. No, però clar... Ara és més sensible. Exacte, perquè... Sí, però clar, Quico, és que jo quan em van diagnosticar jo tenia un grau d'afectació vellositària màxim, tenia un marge 3C. O sigui, és que no tenia vellositats, me les havia carregat absolutament totes. Ja es va veure, a les proves serològiques ja es va veure que tenia els anticossos elevadíssims. I amb la biòpsia també, el metge m'ho va dir, diu, et passaré l'analítica d'anatomia patològica perquè, esclar, es fa el recompte de limfòcits, però és que a simple vista ja se't veu, és que està superafectada. Clar, tenia el budell tan afectat, jo no tenia símptomes. Em deia, és que potser és que tu ja t'has acostumat a viure així tota la vida i per tu és normal. Però no, quan ja al cap d'un any ja tenia el budell totalment regenerat. He de dir-te que com que hem fet la dieta molt bé i no hem fet cap transgressió ni res, al cap d'un any ja teníem
el budell totalment regenerat i allí sí que, quan em van contaminar, el meu budell va dir, por aquí no passo i no tornem enrere, sí. I molt curiós. Si poguessis canviar una cosa de la nostra vida com a celíacs, quina cosa milloraries? A part de la vida social, que ho has dit. Milloraria el fet que el tema de la restauració estiguessin tots molt implicats i tingués tothom molt coneixement. Això per suposat, perquè tu a casa teva t'ho manegues tu, t'ho fas tu i tu ho adaptes tot en petit comitè, és molt més senzill. I vas a comprar el que tu vols i tu saps el que compres. Però quan vas a un restaurant tu estàs posant a les mans de qui et cuina la teva salut. I això sempre et genera aquella cosa de ostres, és que estic fora de casa, és que de vegades estàs lluny o estàs de viatge i si et trobes malament, t'arruïnen les vacances, t'arruïnen una reunió de negocis. Tu imagina't algú que està dinant amb un client que li passi una cosa i que no es trobi bé, no? És un panorama. Això sí ho canviaria. És que si tens un restaurant t'has d'implicar en aquestes coses, perquè tu ofereixes un servei a tothom. I has de tenir coneixements. És que jo no entenc que no puguin tenir coneixements. Encara que sigui perquè no pots menjar. Ja està, no puc menjar, perfecte, però no me donis res contaminat, no? Exacte. Jo una vegada vaig parlar amb un restaurador que em va sorprendre molt el que em va explicar i em va dir, perquè clar, m'explicava com ho feia tot i quins ingredients utilitzava i jo vaig veure que tenia moltíssim coneixement sobre el tema aquest de la manipulació dels ingredients. I li vaig preguntar, però tu on t'has format? Dic, ja, per curiositat, no? Que has estudiat a alguna escola d'hostaleria o alguna cosa. I em va dir, no. Diu, jo sé cuinar, però és que això a les normes higiènico-sanitàries que tu has de saber per obrir un restaurant o un bar o el que sigui, això ja t'ho diuen, com ho has de fer. I clar, jo allà ja vaig flipar colors, perquè dic, bueno, aleshores, si tu ho saps, vol dir que qualsevol persona que tingui un bar o un restaurant ho ha de saber. I efectivament, és que vaig anar després a mirar les normes higiènico-sanitàries i on et posa el requadre dels al·lèrgens, ja t'està dient que no només és obligat declarar els al·lèrgens, sinó que també és obligat declarar-ho en forma de traces. O sigui que l'incompliment de la llei... Si no ho fa molt malament. Sí. I també aquí hi ha la gent que menja sense gluten per capritxo, que aquests sí que demanen sense gluten, després es foten el postre... Aquests sí que, bueno, poden fer el que vulguin, però clar, aquests vos perjudiquen si el restaurant no té un coneixement clar de què és el que poden o no fer. Sí, correcte. Mira, jo sempre he dit que aviam que cadascú és molt lliure, òbviament només faltaria, no?, de menjar allò que vulgui, de fer la dieta que vulgui, això sí. Però jo sí que demano sempre, per favor, a la gent que no digueu que sou celíacs. Digueu, mira, prefereixo menjar sense gluten, senzillament perquè em senta millor, perquè pel que sigui, per opció X personal, doncs ho vull fer. Però no diguis que ets celíac, perquè el restaurador el que està veient és que està posant medis personals, interès a la cuina en què els plats no es contaminin. O sigui, estàs fent que un restaurador posi un extra de feina per servir-te i després està veient com tu estàs menjant del plat del teu company o demanes unes postres delicioses que porten gluten. Llavors, clar, després venim nosaltres que sí necessitem un control rigorós i diuen, bueno, si en aquell dia hem fet i ha dit que no li passava res, doncs aquest altre també. Però, bueno, per això estem, no?, per anar conscienciant i anar dient una cosa és qui ho vol fer de motu propi i l'altra és el que és celíac perquè no ens queda més remei. Sí, aquí podem recomanar a la gent que ens escolti que diguin els que no són celíacs que mengen sense gluten, que diguin això que tu dius. Perfecte. Sí, exactament. Clar, exactament, que diguis, mira, jo prefereixo menjar sense gluten, però no cal que em poseu 1000 medis perquè no em contamineu o per vigilar les traces, perquè no m'afecta, ho faig perquè vull, senzillament perquè, mira, perquè a mi em sembla que em senta millor, però no em passa res, no soc celíac, no? I això seria el just. Sí, és que jo si hagués de millorar una cosa de la nostra vida, jo eliminaria les traces. El problema de les traces és el kit de tots els problemes, me sembla. Perquè si no hi hagués problemes de traces, ja seria tot molt més fàcil de cuinar, de no contaminar-te, etc. Sí, és veritat. Sí, perquè la contaminació al final és l'enemic invisible, no? Sí. I molta gent no s'ho creu. No s'ho creu que siguin tan sensibles que amb un poquet de gluten ja tinguem aquest problema, però és que és
És el que hem de jugar, no? Costa de creure, perquè, clar, penses com va ser possible que si tu fas una cosa amb una parrilla o una olla que s'ha fet algú de gluten, que aquella mica que pugui quedar de resta li afecti a una persona. Doncs sí que afecta. És que nosaltres som els primers que voldríem que no ens afectés. Llavors, quin sentit té? Que nosaltres exigirem quan en realitat seríem els primers interessats en que no ens afectés d'aquesta manera. Però sí, desgraciadament és així. Sí, d'acord. I tornant al blog, quina repercussió tens? Saps quantes visites tens, si tens subscriptors? Ho controles poc? Va pujant a poc amb el temps? Vaig mirant, no m'obsessiona, perquè penso que és una cosa que jo he llançat a l'aire per qui vulgui que l'agafi i tingui les eines que pugui necessitar en un moment donat. No és una cosa que m'obsessioni, no ho faig per tenir més seguidors, ni més subscriptors, ni molt menys. Sempre ho he fet a fi i efecte de poder ajudar, perquè com que també em van ajudar a mi, les altres persones, i és una forma com d'agrair-ho i passar la cadena, no? És a dir, a mi m'han ajudat, doncs jo ara també vull col·laborar i vull aportar tot el que jo pugui per altres persones, sobretot els que es diagnostiquen. Sí que vaig fent un seguiment, em sembla que ara estic al voltant de les 19.000 visites a la web, que ja et dic que també és molt jove, perquè primer era un blog, però no m'agradava l'estètica que tenia. I així, coses de dones, allò que ens mirem més també, que quedi mono. I vaig fer la web, em semblava millor estructurada i amb uns continguts més visuals. I ja et dic, uns 19.000 visites, em sembla que té. Molt bé, a veure si mos escolten per aquí, te veuen així en vídeo, també. Molt bé, clar que sí. Mentre els hi serveixi, jo ja estic contenta. Si vols, te puc passar els codis HTML perquè el puguis empotrar. Si vols empotrar l'entrevista en el teu blog, la pots posar allà. També. Serà estupendo, sí, gràcies. A nivell tècnic, com has fet la web? En quin suport la tens? Amb Wix. Amb Wix. L'he fet amb la plataforma Wix, sí. D'acord. Sí, vaig mirar unes quantes plataformes i així, i em va semblar que Wix era bastant intuïtiva, i sí, estic contenta. Estic contenta d'haver-ho fet. T'ha dut molt de temps al manteniment? Dediques molt de temps? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Perquè pensa que, a més, mira, durant el confinament la vaig traduir al castellà. Tota la web. Em vaig dedicar al confinament a traduir-la. Perquè, clar, vaig pensar, si només estava en català, doncs mira, ara és en català i en castellà. I sí, li dedico, sí. Perquè, esclar, cada vegada que incorporo alguna cosa tinc que anar-me en els dos idiomes. Sí. A fer les correccions, traduccions. Pensa que Google és un traductor patètic. Sí. S'ha de fer... Cosa que de barbaritat. Al final s'ha de fer manual, sí. Molt bé. Mana, atento malament. No, que al final ho has de verificar tot manualment i no pots fer traducció automàtica, encara. Qualque dia podrem, però de moment no. No és tan fàcil com... No és tan fàcil com apretar i dir, vinga, tradueix. No. Tu has de mirar, perquè et fa unes traduccions que són molt literals i no es corresponen. I voluntaris de les associacions, que també fan molta feina, els delegats, els voluntaris, com els hi podem ajudar per tirar més endavant anar tots junts i anar millorant a poc a poc? Jo sempre intento, quan faig alguna divulgació al respecte, sempre dir que, per favor, que la gent s'associï, perquè, mira, no costa res. És un preu irrisori al cap de l'any. Primer que la quota és anual i ja és una quota que de per si ja és baixa, perquè em sembla que està al voltant d'uns 65 euros. Però és que, a més, és que et desgrapes el 70% a la declaració de la renda, vull dir, perquè és una donació. Per tant, és que acabes pagant fins als 16 euros només, no pagues gaire. Clar, quan veus tota la feina que fan, penses, no entens per què la gent no s'associa més. I també fer-se voluntaris, perquè, en definitiva, què et costa quan tu reps una ajuda, tornar-la d'alguna forma. Sí, exacte. Perquè si anem tots a la mateixa direcció, que és el que tu dius, doncs sempre remaràs més enllà que si anem cadascú pel compte nostre. I jo crec que tots sumem. Si fem reivindicacions, no és el mateix venir amb 3 persones darrere que venir amb 3.000 o 30.000 darrere, no? També és diferent. Correcte. Llavors, tothom a la seva mesura pot aportar. Sí, poc o molt, però tothom sap qualque cosa que pot ser d'interès, no? Sí, sempre. A més, aprendre no està mai de més i ajudar. Sí, el que dius tu, que després coneixes persones meravelloses, aprens moltes coses, tens un retorn, de tot això tens un retorn també. Vulguis o no, també. Tot, sempre.
t'ho dones per un altre moment, ho has rebut o reps en un futur, no? La veritat és que sí. Molt bé, jo crec que hem anat comentant ja molts dels temes que havíem previst tractar. Trobes que hem deixat qualque cosa? Doncs ara mateix no caic en cap cosa concreta. És que ens afecta a tants factors de la vida, oi? Sí. El ser celíacs. Perquè com que es tracta del menjar i ho fem 3 o 4 vegades cada dia, doncs sempre o t'agafa a casa o t'agafa fora, t'agafa amb familiars. Sí. O amb amics. Quan el teu fill mos vegi, s'entrevista, si li fa ganes de participar, també el pots convidar, per meva. Ah, fantàstic, li diré. Perquè també el seu punt de vista, no?, de lo mateix, no? Sí. És important perquè, a més, els agafes molt joves. Els agafes molt joves. Llavors, és complicat. Ell, per què ja et dic? Perquè ha sigut un xaval sempre molt responsable i molt conseqüent i s'ha adaptat molt, no? Això ens ho va fer molt fàcil. Això ens ho va fer molt fàcil, realment. Perquè la vida social també és diferent si tens de 9 anys o si tens 50. Canvia bastant, també. Correcte. Sí, perquè, clar, quan els agafen de petitets, ells no es donen compte, ja per ells és una normalitat i van creixent, tot i que després, a l'edat de començar a sortir ells sols amb els seus amics, es segueixen trobant amb els mateixos problemes que ens trobem la resta, o sigui, també tenen les mateixes limitacions. Que potser l'únic que a nivell paladar ja estan acostumats i no troben aquests canvis, no? El meu fill, per exemple, una de les pitjors coses que porta és no poder menjar unes galetes concretes que li encantaven. Es mora per aquelles galetes i cada vegada que les veu diu no pot ser, és que no pot ser, això no pot ser. I no se les menja, té força voluntat, clar, perquè sap que si no es posa malalt. Però és una pena, no em diguis que és trist, també. Molt bé. Mira, si tu, el teu fill o qualque persona que mos escolti mos vol recomanar més persones per entrevistar aquí i per seguir divulgant, mos agradaria bastant en aquesta temporada tenir qualque metge, entrevistar qualque metge, que mos expliqués un poc del punt de vista més científic. I també estaria bé qualque investigador que sàpiga i conegui les investigacions que se fan sobre la celiaquia actualment. També estaria bé poder explicar coses d'aquestes. Molt bé. Ja fa poc, ara amb això de la crisi de la Covid, quan va ser el Dia Internacional del Celíac, que l'associació sempre fa activitats presencials, però aquest any amb la crisi de la Covid ha tingut de ser tot online. I es van fer una entrevista a la doctora, no sé si la vas veure, la doctora Paloma Borrego, precisament dermatòleg i especialista en dermatitis herpetiforme. I em va semblar una xerrada extraordinària. Molt per aprendre. És una bona idea. Molt per aprendre de... La intentaré contactar a veure com ho té, per fer una entrevista amb ella. Mira, té el seu Instagram, és molt interessant, Paloma Borregón, sí. D'acord, doncs perfecte. Ja la contactaré, a veure si d'aquí unes setmanes o mesos la podem tenir aquí amb d'altres. Molt bé, Helena, moltíssimes gràcies per participar i qualsevol cosa, si ves per Menorca m'ho dius, si mos coneixem en persona i si vols aquí sebre a restaurants o sebre on comprar o això, també te podem ajudar, a tu i als altres que mos escoltin. Igualment et dic. Igualment et dic. Aquí estic per el que vulguis. Bones vacances i bon estiu. Gràcies, Quico, igualment. Una abraçada. Adéu. Adéu.